Ramon forma part d'una família amb una llarga tradició a la pagesia i en la que actualment es combina la feina al camp i a la casa rural, Cal Modest, a Tornabous. Nosaltres de tota la vida que hem sigut pagesos, ja ho va començar això el meu padrí, i després pues, de generació en generació pues, hem anat pues, dedicar-nos a la pagesia. I ara pues, fa vora uns 15 anys vam muntar també el que és la casa rural. Vam fer aquesta la casa rural aquí, que es diu Cal Modest, i pues, anem combinant ara les dues feines, tant la feina del camp com pues, la feina del turisme. Estem treballant els quatre membres de la família, que són el meu pare i la meva mare, i ma germana i jo. Pues, ma mare, que es diu Maria Jesús, i amb ma germana porten més el tema de la casa rural, i mon pare i jo, que ens diem els dos Ramon, pues, portem més el tema del camp i les feines de més de l'exterior. Arran de la Covid-19, es van haver d'anul·lar totes les reserves a la casa rural, mentre que la feina al camp va continuar, i ho va fer, adaptant-se a les noves circumstàncies i potenciant la venda directa de fruita online. Nosaltres fins ara la fruita comercialitzàvem molt tant amb residències com amb col·les, i clar, doncs tot aquest temps hem vist que no hi havia sortida per tota la fruita que estàvem comercialitzant fins ara. I doncs, bueno, a través d'alguna plataforma doncs, ens hem anat reinventant una mica i doncs, mira, hem vist que molta gent tenia ganes doncs, de comprar directe al productor i doncs, hem pogut, a través de fer cistelles així més a petita escala, doncs, hem pogut fer petites comandes i arribar directe al consumidor. Nosaltres tenim diferents varietats de pomes i de peres. Tant doncs, de pomes tenim Fuji, Golden, Granny. De peres doncs, hi ha les varietats Conferents, Blanquilla. Durant tota la setmana representa que tenim, doncs, tenim oberta la pàgina per anar fent les comandes. I llavors doncs, el dimarts al matí tanquem les comandes d'aquella setmana i doncs, de totes les comandes que tens doncs, les comencem a preparar perquè el dimarts a la tarda ja les repartim. Una venda caracteritzada pel tracte de proximitat amb el client. El 80% de les comandes, abans de realitzar-les, el propi client ens truca doncs, per a veure quins productes tenim, què li recomanem, si doncs, depèn de l'època val més un producte en concret que un altre i doncs, també doncs, per informar-se una mica de quan li arribarà, que més o menys són entre 24 i 48 hores arriben les comandes. I doncs, un cop els hi arriba a casa, doncs, molts clar, també et truquen doncs, perquè els ha agradat, bueno, si ho han trobat molt bo, que han estat molt contents, bueno, que la fruita els ha agradat molt en general. Clients d'arreu del territori lleidatà, de Barcelona i fins i tot del País Basc. La majoria són clients nous, perquè fins ara sí que veníem més directe a posar doncs, majoristes i productors més grans i doncs, clar, arribar directe al client com estem fent ara doncs, no ho havíem fet i són més clients doncs, particulars que fan les comandes cadascú des de casa. No ens ho esperàvem pas que poguéssim arribar fins directe al client, però bueno, molt gratificant, eh? Vull dir, la gent molt agraïda i això és el que t'ajuda també cada dia a continuar treballant i bueno, veus que el negoci està anant bé i és molt gratificant, això sí. Un present i un futur que es mira amb optimisme. El negoci de moment estem molt contents i la intenció és doncs, bueno, anar treballant i que puguem continuar durant bastant temps i si es pot ampliar una mica més l'empresa i cada vegada oferir més productes, ampliar també tenim una zona d'hort que també fem doncs, les verdures i hortalisses de temporada, doncs, si veiem que la gent està contenta i que hi ha bastantes comandes, doncs, bueno, ampliar també una mica la zona de l'hort i a part de la fruita, doncs, com afegir-hi aquest altre producte.